Amics, amigues, estem a Falgons, a la vall de Campmajor. Aquí a Falgons es venera Sant Ferriol. Qui en té la culpa? Doncs el senyor de Falgons, que té el castell de Falgons allà. Fixeu-vos que encara es pot veure alguna torre. Senyor càmera? Ho veu allà, que hi ha una torre? Sí, bé, sí. doncs el diumenge, proper al 18 de setembre, recordeu que la festa de Sant Ferriol és el 18 de setembre, des d'aquí, des del castell de Falgons, surt una comitiva a cavall que representa doncs, una comitiva medieval amb el pare abat, el senyor de Falgons, que porten les relíquies de Sant Ferriol, perquè el senyor de Falgons va aconseguir les relíquies de Sant Ferriol, una part de les relíquies de Sant Ferriol. I aquí es venera moltíssim, en aquesta vall, a Sant Ferriol, com també a Besalú, que hi ha el municipi de Sant Ferriol, i en una capella d'Olot. Aquesta és l'església de Falgons, dedicada a Sant Ferriol. Aquí hi ha una imatge de Sant Ferriol. I tal com hem dit abans, pels volts del 18 de setembre hi ha un gran aplec, hi ha molta devoció, es veneren les relíquies, i aquí, en aquesta plaça, hi ha una fira medieval. Qui era Sant Ferriol? Sant Ferriol va néixer pels volts del segle III a Viena del Delfinat, a Lyon. Era un militar que servia als romans, però un bon dia va dir prou, vull deixar de servir a l'exèrcit dels romans i vull anar a l'exèrcit de Crist. Però als romans això no els hi va agradar i el varen matar. És el patró d'aquells que pateixen de mal d'ossos, dels coixos, o sigui que a part del rèflex en el genoll hi podeu posar-hi doncs, una pregària a Sant Ferriol. A Catalunya, Sant Ferriol se'l venera també, només a Catalunya, se'l venera també Sant Ferriol com a capità de lladres. Es diu que Sant Ferriol era el jefe, el cap d'una colla de lladregots. Però un bon dia, deien que era cristià, o sigui, ell anava a robar, després anava amb un capellà i el confessava el capellà i ell tan tranquil, diuen que si el capellà no el volia confessar, el matava. Però un dia va quedar sorprès d'un capellà, perquè li va dir, el que no vulguis per tu, no el vulguis per ningú. Se'n va anar amb la seva colla de lladres, que estaven en una taverna de Besalú, de prop de Besalú. Els hi va comunicar que no volia ser més colla de lladres, sinó que volia servir a Jesús, a deixar de ser lladre, i els lladregots, els seus compinxes, el que van fer va ser introduir-lo a dins d'una bota de vi de la taverna. I que curiós, el van ofegar i es va morir, lògicament. Que curiós que aquell vi, aquella bota, sempre rejava vi, i era boníssim. A mesura que passaven els dies, cada vegada era més bo. I l'home de la taverna, l'amo de la taverna va dir, què passa aquí? Va obrir un bon dia la bota, va trobar el cos de Sant Ferriol. Per això diuen que de Sant Ferriol se relaciona sempre una llegenda. La bota de Sant Ferriol, que és aquella bota que mai s'acaba, és com les coses que mai s'acaben, no? Que sempre perduren. Bé, és una història que explico aquí a mil i una llegendes i mites de Catalunya. Espero que us hagi agradat. La bota de Sant Ferriol. Sant Ferriol.